vam visitar l'espai amb el rector i vam convenir que era aquest l'espai on s'havia de fer la intervenció mural. Em vaig inspirar sobretot amb l'espai, és a dir, la forma que tenia ja de per si aquesta porta, de seguida em va venir la paraula al cap, Pantocràtor. En un dels bancs tenim aquest Pantocràtor, que és mig futurista i és un homenatge també als Pantocràtors del romànic català, i que a mi m'agrada pensar que està precisament guardant aquest déu totpoderós de la cultura, guardant el temple del saber, que és la nostra biblioteca. I per tant jo crec que té molt de sentit. La nostra idea, quan vam decidir acompanyar el Pantocràtor d'una altra obra, era precisament dimensionar l'obra que estàvem generant, però dimensionar-la des d'una altra disciplina, des d'una perspectiva que no fos la immediata, sinó que aportés discurs a aquella que estàvem elaborant. La peça documental que em faré serà bastant com un Víctor Erice, una mica amb el sol del membrillo, que també és com el referent que vaig agafar per fer el seguiment, o que també un Alain Cavalier, com també anava a veure els oficis de la gent, i serà com veure com es construeix tota aquesta paret amb els seus detalls i amb els seus micropensaments i silencis de l'artista davant la paret. Però serà bastant un documental observacional del procés de creació. Nosaltres no volem ser un museu, ni volem tenir un museu. El que volem és tenir la universitat oberta en general al concepte de la creació i de l'art, i que pugui ser visitada.